Bueno, com sempre, vostès presenten una moció amb una exposició de motius basada en premisses errònies i afirmacions demagògiques, com explicaré a continuació. Per exemple, diuen que el País Valencià son más del 50% de los municipios on hay festejos taurinos. Això diuen vostès en la moció. Segons les dades de l'any 2019, l'últim prepandèmia de la Conselleria de Justícia, en la memòria presentada, són el 49,63%. No són més del 50%. Bueno, se pot magnificar el text, però bueno, és a dir, fent servir el seu llenguatge, més del 50% dels municipis no tenen festejos taurins. I això és la realitat. Vostès diran, no, parlem de la demarcació de la Diputació de València, doncs encara menys. Són el 47%. Igual han agafat xifres, és possible, del 2008. Fan costar una quantia d'impacte de producció, treta de la memòria del 2019, que sembla que és la que han fet servir, de 300 milions, quan la despesa generada de l'activitat en la mateixa memòria és sols de 36,7 milions. Vostès se n'adonen? 36 milions i 300 d'impacte, o sigui, quasi més retorn econòmic que les altres tecnologies. Així mateix costa en aquesta memòria que no s'arriba ni al 0,1% del PIB valencià, el que suposa aquesta producció. I si parlem de l'ocupació derivada de la festa, poca, temporal i mal pagada, llevat de 4 empresaris i dels pocs toreros de renom. Sí, diran que segons l'Associació de Ramaders de Bous al carrer són més de 100 explotacions les que existeixen. Una cosa és que més de 100 explotacions tinguen bous braus i una altra, quantes viuen d'això. Per cert, una associació que hem estat buscant coses d'ella i sols hem trobat notícies de premsa, però cap informació d'ubicació, nombre de registre d'entitats que pertanyen, web, domicili social, etc. Sols figura en la pàgina del Facebook que són creada en el 2019 de València, Carabobo, Venezuela, i un telèfon fixe que ningú no agafa. Coincidint que la ramaderia, com diuen, ahir sí, és un element de prevenció d'incendis, un element, i que pot servir per fixar alguna població al medi rural, sí. Però vostès diuen la ramaderia. Parlem de les 947 explotacions de porcí, de les que hi ha d'oví, de les de caprí, també com no de les de boví, però vostès saben que un percentatge ínfim són les explotacions que es dediquen i viuen de los festejos. Però aprofiten per a barrejar, per lo que diuen de la demagògia, la ramaderia, la importància de la ramaderia valenciana per a justificar algo que és injustificable i que de forma genèrica vostès intenten el que de forma específica no ho posen, no ho poden fer. Rematen argumentalment la moció parlant de desavinences internes de Compromís. Vostès, els del partit d'Ayuso i Casado, sí, ja posats, tenien que haver esmentat a Venezuela, no? Perquè també parlen de manques de lideratge, no? Vostès, és del partit del seu líder, és Bonich, ara ja no me'n recorde. Que estrany que, com dia, no hagi aparegut també Venezuela. Ja sé que és difícil defendre aquesta moció amb arguments lògics i tenen que recórrer a coses que no tenen res a veure, com per exemple, que com rematen, que aquesta és una solució per ajudar a pujar el creixement econòmic. Remarque. Una solució per ajudar a pujar el creixement econòmic. I tanquen amb no més prohibicions que resten fuentes d'ingressos. Vostès diuen això i el contrari i es queden tan panxos, com veurem en la següent moció. Tot i que, com podem veure en les últimes memòries publicades per la Conselleria entre el 2019 i el 2021, no hi ha constància de cap prohibició a la realització de cap espectacle taurí demanat. Moltes gràcies, president.